vinga. Va. Molt bé. Vinga, ho estàs fent molt bé. Ara, va pel segon. Un mateix inici, un mateix final, dues cròniques d'una mateixa història, un destí capritxós que busca repetir alguna cosa, com quan una cançó t'encanta i necessites tornar-la a escoltar. Una narració que es desdobla per explicar-se a si mateixa de dues maneres diferents, o iguals, o semblants, o totalment calcades. Distintes interpretacions d'una idèntica oportunitat. Hi ha històries que neixen per ser explicades dos cops. FICCAT 2024. Especial Cinema i Literatura.